La candidatura d'Unitat Popular ha presentat al·legacions al pla parcial de la Pelegrina amb l'objectiu d'impugnar la seva aprovació inicial en considerar que abans de tirar endavant un projecte d'aquesta envergadura, Vilafranca ha de tenir un instrument d'ordenació urbanística que reguli el seu creixement. Els representants de la CUP sempre s'han mostrat contraris al pla urbanístic general vigent aprovat l'any 2003 i a l'aprovació dels plans parcials derivats d'aquest planejament general. Per això han votat en contra del desenvolupament de Domenys 3 i ha presentat al·legacions a l'àrea de les Bassetes i ara al pla parcial de la Pelegrina. Llorenç Casanovas explicava que resulta contraproduent qualsevol nou desenvolupament urbanístic sense instruments de planificació com l'agenda urbanística i especialment el pla local d'habitatge. O que es permet amb aquesta aprovació desenvolupar, i nosaltres el que hem fet és impugnar la seva aprovació inicial per evitar, almenys mentre no hi hagi un instrument de planificació urbanística, el seu desenvolupament. Diem que un instrument de planificació urbanística que s'ha d'aprovar és el pla local d'habitatge i ja vam mostrar el mateix posicionament amb el tema de l'àrea de les Bassetes i mentre no hi hagi un instrument d'ordenació sembla bastant contraproduent desenvolupar nous barris a Vilafranca. Les al·legacions que presenta la CUP es basen en aquesta manca d'una figura de planejament i en el fet que el creixement que es planteja no és sostenible, segons apunten. Sí, legalment hem presentat al·legacions perquè incompleix primer el principi de creixement urbanístic sostenible i segon perquè diguem que el POUM ha de contemplar un instrument de planificació, sigui el PAUM, sigui l'agenda urbanística, sigui un pla local d'habitatge, en aquests moments des de la seva aprovació el 2003 no s'ha desenvolupat. Això permet que en aquests moments es pugui desenvolupar totes les àrees o tots els barris de Vilafranca que queden per desenvolupar o que el POUM permet desenvolupar. I això és un dèficit, diguem, un dèficit o una manca de planificació de l'antic equip de govern que podem pagar molt, molt car entre tots i totes. En aquest sentit, des de la CUP explicaven que seria més lògic desenvolupar ara el sector de Mas Rabassa, que limita amb la variant de la Nacional i està situat entre dos sectors en plena consolidació, Malió i Molí d'en Rovira Sud. El desenvolupament de la Pelegrina preveu una ocupació de 150.000 metres quadrats de sòl rural i la construcció de 830 habitatges.